El Toni Sastre, l'MVP avui dels Jesuïtes Casp, una pena, no? Perquè, bueno, sabíeu que seria un partit complicat, venir aquí contra pràcticament tota la gent en contra, tot i que heu portat bastant afició, doncs ha sigut complicat. A més, jugar contra els teus companys, no? Suposo, tot i així, especial també. Sí, una llàstima, però bueno, crec que ho hem competit i estic molt orgullós d'haver jugat aquí contra els meus companys i bueno, això, estic molt orgullós. Heu tingut baixa de Nico Díaz, no sé si alguna més? I Guillem Peret de Sala. Anava a jugar però es trobava malament, però bueno. I Nico baixa important. Baixa important, crec que s'ha notat, sobretot perquè pensava que teníem avantatge al poste baix, però no s'ha pogut fer res més. Què creus que ha pogut fer l'equip millor per guanyar avui? Bueno, crec que la zona des del minut 1 ens ha fotut bastant, no ho havíem practicat molt i bueno, ha sigut això. Ens ha costat molt sortir endavant, després quan hem posat nosaltres la zona hem aconseguit arrencar, però ha sigut complicat. Com heu viscut l'experiència aquest any a la Copa Col·legial? Increïble. L'any passat va ser el meu primer any i també va ser increïble, però aquest ha sigut espectacular perquè eren tots els del meu any i ha sigut increïble. És 2007? Sí, 2007. Poder acabar aquí el torneig, almenys estic content. Bueno, estàs content d'acabar a casa teva, no? Perquè al final és com casa teva, això. Sí. Doncs res, enhorabona pel partit i una llàstima, però bueno, ens seguirem veient per cas, no? Clar que sí. O per aquí, O per aquí, per Front Marítim. Moltes gràcies.